Down Catalunya presenta una nova edició del programa U2 Gravant, on en Jordi Parramon entrevista el senyor Josep Oliva, diputat de Benestar Social de la Diputació de Barcelona. You got the whole world in your pocket, but you just don't know. Everybody's smiling at you everywhere you go. It's like you've got that secret that everybody else wants to know. Quina és la tasca que fa la Diputació de Barcelona per ajudar a les persones amb discapacitat? La feina que fem en el món de la discapacitat ho fem bàsicament a través dels ajuntaments, de les tasques que els ajuntaments, en aquest cas de la demarcació de Barcelona, que són 311 ajuntaments els que hi ha, doncs és en el suport, bàsicament suport econòmic que donem amb els ajuntaments amb la tasca que fan. Però també hi ha una part a la nostra àrea, l'àrea d'atenció a les persones, que portem benestar social, que és la feina i la relació que tenim amb les entitats del món social i les entitats del món dels discapacitats. Però també penso que una altra feina que fem molt en col·laboració amb les entitats és la sensibilització social. Sensibilitzar a la societat de valorar, jo diria, fer diguéssim una imatge de valorar les capacitats de cada persona. En el seu entorn hi ha alguna persona amb discapacitat? Jo tinc persones amb discapacitat en el meu entorn familiar. Tinc persones amb discapacitat en els meus companys de viatge en el món de la política i també professionals aquí a la Diputació de Barcelona que també tenen discapacitat. Clar, treballar en un entorn en què familiarment, políticament i professionalment hi ha persones amb discapacitat també m'ha ajudat d'alguna manera com a persona a valorar la discapacitat des de realment el que és una situació personal en la que jo et diré que admiro molt, diguéssim, aquesta capacitat de superació i de treball que tenen les persones que tenen algun tipus de discapacitat. I per tant, jo penso que en definitiva el que hem de fer i el que m'ensenya el conviure amb persones amb discapacitat és que la mirada l'hem de tindre sempre posada amb la persona, no amb la seva discapacitat. Des que treballa a la Diputació ha canviat la seva forma de veure les persones amb discapacitat? Sí que ha variat, perquè a més m'ha fet constatar, m'ha deixat veure aquestes capacitats. I sobretot una cosa que m'ha ensenyat molt des d'aquesta perspectiva és la voluntat de superar-se contínuament. Això hi hauríem d'aprendre molt les persones que diríem que no tenim o que no ens cataloguen des d'aquest punt de vista que tinguem discapacitats. Llavors, què ens ensenyeu als altres? Aquestes ganes de superar-se, aquestes ganes de tirar endavant. Una dosi d'optimisme davant de la vida que potser moltes vegades ens falta amb els altres, que a vegades ens queixem, que trobem a faltar coses. Què s'hi diria a les persones amb discapacitat intel·lectual per animar-les a participar i implicar-se més a la política social? A la política social. Mira, Jordi, jo el que diria a les persones discapacitades, una mica amb l'explicació que t'he fet abans, de que sou un exemple per nosaltres, jo el que diria és que amb aquestes ganes de treballar, en aquest optimisme que esteu mostrant contínuament en superar les dificultats, en el món de la política i en el món de la política social, sempre hi ha moltes parets a saltar, molts reptes a superar, no? Llavors jo el que diria és que de la mateixa manera que amb les altres activitats, com ara tu mateix en el món del periodisme, doncs us impliqueu a fons, en el món de la política social també féssiu un pas, si algú cal fer-ho i el missatge una mica que em demanes, és que s'impliquessin amb les mateixes ganes i el mateix optimisme amb tot el que és aquest treball amb la vida social. Implicar què vol dir? Implicar vol dir, des del coneixement que teniu de la vostra pròpia realitat, fent-se veure amb els polítics i vosaltres també implicats dintre de la política cap a on ha d'evolucionar la societat, cap a on hem de treballar tots plegats. Fer-nos arribar, diguéssim,
aquesta sensibilitat, allò de dir volem canviar el món des de millorar-lo des de la percepció de la discapacitat com una cosa de tracte entre persones, aquesta visió que et deia de mirar la persona, però que amb els que ens toca prendre decisions polítiques i molta gent que està, diguéssim, en àmbits superiors al meu a l'hora de prendre aquestes decisions, que ens pogués arribar, diguéssim, aquesta sensibilitat vostra de que el món el podem canviar, que l'hem de canviar i que el podem canviar. Llavors és que us impliqueu en la política, que us impliqueu en les entitats socials, que sigueu reivindicatius i que, per tant, doncs, diguéssim, sigueu molt proactius en el fet de fer-nos arribar i arribar des de vosaltres mateixos a aquesta sensibilitat per continuar canviant el món. Y ahora ya para acabar, que muchas gracias por atendre a nosaltres i que vagi bé, molta sort. Moltes gràcies, Jordi, moltes gràcies. Ha sigut un plaer poder-te atendre i poder parlar amb tu en aquesta estoneta que hem tingut. Moltes gràcies. Esperem que us hagi agradat. Fins la pròxima.